obrim l'espai de l'entrevista. Avui acompanyats de Josep Maria Terricabres, catedràtic emèrit de la Universitat de Girona, catedràtic emèrit de Filosofia i eurodiputat per Esquerra Republicana. Acaba de publicar el llibre Allò que som, un compendi de reflexions sobre algunes de les grans qüestions que s'ha plantejat des del seu camp, des de la filosofia. La veritat, la realitat, el llenguatge, la mort o la felicitat. N'intentarem parlar en els propers minuts en què, ja li avanço que li demanarem, senyor Terricabres, que es posi dos barrets, el de filòsof i el de polític. Ho intentaré. Bon dia i benvingut de nou. Bon dia. En qui ha pensat quan ha escrit aquest llibre? En la seva generació o en els joves que ara pugen i que, de fet, estan mostrant un interès creixent en la filosofia? La veritat és que ben bé qui pensava, ara no ho podria dir, però gairebé sempre ha escrit per mi. Vull dir, m'agrada, quan puc, posar sobre el paper pensaments i inquietuds que tinc. El que passa és que, com a professor que he sigut durant tants anys de la meva vida, com que sempre he tingut audiències joves al davant, quan m'expresso jo mateix, també m'expresso perquè aquests joves, sobretot els joves, però també més grans, m'entenguin. El barret de professor no es perd mai. Aquest no es perd mai. Quina explicació hi dona que la joventut s'estigui interessant més per la filosofia? Hi ha qui diu que és per una circumstància potser coincident, que és la sèrie Merlí de TV3. Sí, i segurament que això haurà provocat, per exemple, a la nostra facultat i al nostre departament hi ha hagut un augment d'inscripcions, oi? Aquests últims temps. No sé si això durarà, perquè em penso que la sèrie ja no es reproduirà, perquè s'ha mort el pobre Merlí. Per tant, això ja no continuarà. I això pot tenir un efecte limitat. Potser sí. Ara, que la reflexió continua sent una urgència, em sembla que això ho nota tothom, i que tenim una quantitat enorme d'informació i de coses, de pressions, i d'inputs, diríem, oi? I, en canvi, una reflexió més reposada. Jo aquest llibre el considero una mica oxigen, oi? I per això alguns potser pensaran fins i tot amb el títol Allò que som, en Terricabres parlarà de política. No en parlo, oi? No en parlo. Tangencialment. Tangencialment, evidentment, però no en parlo. Per què? Perquè em sembla que ens convé oxigenar-nos, pensar en altres coses, també. Vull dir, la política és d'una importància extraordinària i la situació a Catalunya és d'una importància extraordinària. I per això jo soc al Parlament Europeu. Però és veritat que ens convé pensar en qüestions que ens ajudin a fer camí personalment. Per exemple, una màxima que sorprèn en llegir el llibre. Vostè no està d'acord amb allò que diu una imatge val més que 1000 paraules. No. És a dir, aquestes expressions... Home, la veritat és que, segons com, sí, si em vull comprar una casa. És a dir, veure-la va molt bé. Tot i que després, quan hi vas, també és diferent de com l'has vista, en general. Però, a vegades, una imatge val més que 1000 paraules, però molt sovint no. Sobretot perquè les imatges també les interpretem en paraules. És a dir, al final, la realitat nostra és el llenguatge. Això sí que hi dona molta importància en el llibre. El llenguatge és d'una importància, per mi, extraordinària, perquè a vegades es pensa, i aquí jo tinc una visió potser una mica diferent del que és més habitual, oi? A vegades es pensa que els humans tenim, així com tenim moltes capacitats de treballar, de fer no sé quines coses, i de córrer, tenim la capacitat d'enraonar. No és que tinguem la capacitat d'enraonar, és que gràcies a enraonar som humans. És que nosaltres som persones perquè som capaços d'enraonar, si no, no en seríem. Seríem uns animalets o uns animalassos, oi? D'un altre tipus. Per tant, el llenguatge ens constitueix. És d'una importància brutal. I per això també dic una cosa sobre el pensar. Tota la vida m'han anat dient què és això de pensar, què és això de pensar? I jo dic, pensar és fixar-se en el que es diu. Pensar és parar-se, també? Perquè vostè ho deia, vivim en una època d'informació constant, d'imatges constants. Sí. És el llenguatge el que permet aturar-se momentàniament? I tant. I els silencis, oi? Com que són silencis lingüístics, perquè els humans no estem en silenci com un gat, i estem d'una altra manera, amb tota la simpatia pel gat, però deixem-ho, oi? Com que fem parades silencioses, però explicant-nos a nosaltres mateixos, reflexionant a nosaltres mateixos. El silenci és sempre lingüístic, per això entenem un acudit sense paraules. Advocar pel silenci avui en dia és pràcticament ser un activista. Segurament, però ja és bo, A mi em sembla que
tampoc tots els silencis em semblen igualment valuosos i importants, depèn de per què el dediques al silenci, o amb quines coses t'esveres durant el silenci o t'emociones i tal. Aquí em sembla que també s'ha de ser... Però la llibertat de tothom, i m'estimo més... S'ha d'enraonar, s'ha d'enraonar molt, perquè el jovent i les famílies enraonen poc, tenen tots tablets, oi? I ens veuen per la televisió i tal, però a l'hora d'esmorzar o de dinar enraonen poc. És un altre tipus de silenci. Per tant, això sí, però el silenci també. Som éssers complexos, els humans. Ara, parlant del silenci, m'ha vingut al cap una notícia que explicàvem fa uns minuts. Una organització a qui s'està intentant silenciar, com és Proactiva Open Arms. Això està passant al cor d'Europa, en un país fundador de la Unió Europea com és Itàlia. És un escàndol incomprensible. El que passa és que Europa, desgraciadament, i ara ho diré amb compte i avisant, jo no sóc euroescèptic, en absolut. Jo penso que sense una Europa unida, els diferents països que componem Europa estem perduts, si no estem amb una unitat i fins i tot més gran que la que hi ha ara. Però alhora sí que sóc eurocrític, perquè realment els camins que està prenent Europa amb coses així, amb la immigració, ha sigut absolutament terrible el que hem arribat a fer. Hi havia els diners, hi havia la capacitat, hi havia les possibilitats. Un dels problemes que té Europa, ja així ho dic perquè em sembla que és ben veritat, és que la grandesa dels 6 estats que la van constituir, sort n'hi va haver, perquè si no això no hauria començat, ara resulta que els 28 o 27 estats que formen la Unió Europea són els que la paralitzen la seva evolució, perquè cada estat fa prevaldre les seves coses. I quan es van repartir, perquè ho van fer, hi va haver un repartiment d'arribada d'immigrants i de refugiats. Que no s'ha complert. Exacte. S'acorda el repartiment. I un cop s'ha acordat el repartiment, comencen els estats, i Hongria diu que això, Polònia diu això, Espanya no sé què va dir, però també va dir poca cosa, diferents països, i ja està. Clar, això és molt terrible, Pensi una cosa, si ens arribessin 5 milions d'immigrants, de refugiats, que és una barbaritat que no s'ha complert perquè no han arribat ni 2 milions, voldria dir que és l'1%, l'1 dels que formem la Unió Europea. Home, ja ho sé que no es repartirien igualment, i que hi hauria més concentracions en uns llocs que en altres, però, sisplau, no fem veure que ens estan envaint i que ens estan destruint, no és veritat. Ahir teníem en aquesta cadira el director del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma que deia quines bondats ha tingut també l'arribada d'immigrants els darrers anys. I tant, i segur. Entre altres coses, mantenir el sistema de pensions. Exactament. I fins i tot aquesta diversitat intel·ligent i interessant que podem provocar, amb les seves dificultats també, perquè cadascú aporta a vegades també obsessions, conviccions i dogmes que sobre dels que ja tenim nosaltres. Això ho pot complicar, és clar que sí, però també et complica la vida, l'arribada dels fills a la família, home. I, per tant, em sembla que està molt bé i hauríem hagut d'acollir-los. Això és un efecte més. En aquest món hiperconnectat de què parlàvem abans, la identitat i la identitat nacional i estatal està adquirint cada cop més importància en les polítiques que es fan. Sí, sobretot la identitat rígida. La identitat rígida. Perquè és evident que tots tenim identitat, diríem, alguna identitat devem tenir, no? Jo sempre poso l'exemple personal, quan veig fotografies meves antigues, dic aquest sóc jo, i a vegades els hi costa als joves de dir aquest ets tu, sí, doncs aquest sóc jo. Però què vol dir? La identitat es manté en els canvis. Aquesta és la gràcia d'una identitat en evolució. Vull dir, jo no sóc igual que el nen Terricabres de 10 anys, però sóc el mateix individu, amb uns canvis brutals. I per això a vegades m'agrada més parlar d'identificació que d'identitat. I amb qui s'identifica o amb què s'identifica avui en dia? Jo, primer, m'identifico amb mi mateix, amb la meva vida. És a dir, i amb els errors que he comès, però a mi em sembla que un ha d'acollir i assumir les malalties que hagi pogut tenir o que li puguin venir, els errors que hagi pogut fer, etc. Vull dir, un ho ha d'assumir. I després, com a país, m'identifico amb els meus conciutadans, alguns dels quals pensen molt diferent de mi, però només faltaria. Però, en canvi, tenim aquella semblança de família, tenim un aire de família, com tenen tots els països del món, no són pas originals amb això. També és més fàcil identificar-me amb els que estan a favor de certes coses i en contra d'altres. Jo què sé, a favor dels drets humans, per exemple, a favor de la llibertat, a favor de la cultura. Home, això em costa molt menys
d'identificar-me amb ells. Em costa més, en canvi, d'altres que estan més a favor d'esports de brutalitat, per exemple, oi? O de simplement, no, res d'això del coneixement no té gaire importància, no cal, fem la pràctica. Si la pràctica està molt bé, però sense coneixement, és a dir, hi ha casos en què la identificació és més fàcil i casos en què és més difícil, però vaja, s'ha d'assumir. I des de més de 1.000 quilòmetres de distància, com veu la identitat catalana? Doncs la veritat és que una mica com sempre la veig bé. De fet, de catalans en trobes de tot arreu. Surts del Parlament i sense algú que enrona català. Vull dir, és fantàstic, això. I n'acollim molts. Però a mi em sembla que estem en un procés complicadíssim. La qüestió política és d'una complexitat absolutament enorme. Jo tinc molt bona relació amb els col·legues, amics que són a Brussel·les. Ara ja no puc dir que són a Brussel·les perquè ben bé com que corren molt, i m'agrada molt que puguin córrer, pobres, perquè així són lliures, però amb tots ells hi tinc molt bona relació, tal com tinc molt bona relació i d'amistat amb en Cuixart, en Sánchez, l'Oriol Junqueras, en Joaquim Forn, que són a la presó. Aleshores, això et fa veure, diríem, com el país és un país amb una vitalitat extraordinària, amb una capacitat de reacció extraordinària, amb cap ganes de rendir-se, però amb una situació molt complexa. I també molt estrany que Europa, com ha passat amb els refugiats, no reaccioni millor. Europa està caminant a favor de les extremes dretes. Entenc de les seves paraules que n'esperava més i no sé en quin moment va tenir el desengany. Sí, jo amb franquesa, el 1 d'octubre, quan tothom va dir oh, però al cap de 10 segons ja es va estar. Tothom va dir, oh, quin horror, perquè realment allò no es havia vist, no es veu amb una policia democràtica, s'hi posi un com s'hi posi, digui el que digui, oi? Però al cap de poc no se n'han tret les conseqüències. Escolta, a veure, parlem-ne, parlem. Perquè jo amb els meus col·legues, oi, d'allà, estic gairebé segur que si fes una enquesta, segur n'estic, si fes una enquesta amb els 750 d'altres que hi ha, oi, sobre la independència de Catalunya, perquè sovint no discutim això, em dirien, la immensa majoria dirien que no. Però la meva resposta és que jo no us ho pregunto pas a vosaltres si voleu ser independents o no. Això ho han de dir els catalans. En canvi, sobre si se n'ha de parlar, si s'ha de fer un referèndum, si s'ha de debatre, això ho veuen tots, llevat de molt pocs, com absolutament normal, perquè és la forma civilitzada, oi, de sortir dels problemes, és el que s'ha fet, doncs, a Escòcia, és la forma civilitzada. Però això no surt de les converses privades que puguin tenir vostès? No, surt... No arriba a altres esferes polítiques. No, les altres esferes polítiques, en aquests moments, gats amb gats no s'esgarrapen. No s'esgarrapen. I, malauradament, la Unió Europea, ja dic, no soc euroescèptic, però soc molt eurocrític, malauradament la Unió Europea és poc unió. És un club d'estats. I, per tant, els estats es protegeixen entre ells, fins i tot de manera absolutament irracional, perquè seria millor protegir-se en el canvi, en l'evolució, que caminéssim cap a una Europa més federalitzant, més rica. Amb més pes del Parlament? I amb més pes del Parlament, perquè és un Parlament ben estrany, que no pugui fer lleis tot sol. Això, per definició del Parlament, és curiosíssim. Nosaltres només som colegisladors. I, per tant, colegislem amb el Consell, que són els estats, amb la qual... I que és qui té la paella pel mànec. Que té la paella pel mànec. I, per tant, fem tot el que podem, a vegades aconseguim coses, però la veritat és que aquest punt és un pèl frustrant. I jo confio que en els canvis que han de venir necessàriament a la Unió Europea, necessàriament el del Parlament també vindrà. Quin paper hi tindrà Carles Puigdemont en aquests canvis? Brussel·les s'ha convertit en part essencial de la política catalana des que s'hi va traslladar a finals d'octubre, principis de novembre. Quin paper hi tindrà? No ho sé. Per mi és una veu privilegiada des d'un punt de vista internacional. Sort en tenim, perquè l'amic, molt amic, Oriol Junqueras, pobre, és a la presó i és invisibilitzat, i és inaudible, i és terrible, això. En canvi, Puigdemont és allà i la gent se l'escolta. I, per tant, té, jo confio que tingui, una presència d'internacionalització de la qüestió catalana molt important, com la tenen els altres consellers, però ell la té més. Vostè que és a Brussel·les, a Bèlgica, quina viabilitat o quina efectivitat creu que pot tenir aquest Consell per la República que es vol muntar? Això dependrà de com es combini, des del meu punt de vista, amb el govern a Catalunya, esclar. Perquè podria ser una cosa estrictament simbòlica o podria ser una cosa ben coordinada. Jo no ho trobaria gens estrany que es coordinessin bé si el govern que es fa aquí.
el govern que es farà a Catalunya, deixi-m'ho dir amb tota franquesa, serà sempre controlat per l'Estat des d'ara fins als segles dels segles, que confio que abans dels segles ja hàgim resolt la nostra qüestió. Però l'Estat no es fiarà mai més de... No se n'ha fiat mai, però no es fiarà mai més de... Per tant, serà intervingut, serà controlat. Per tant, mirem de fer-lo ràpid, mirem de fer-lo intel·ligent, tinguem un bon president i tal, i aleshores fem això. Tinguem la capacitat de treure el nas a fora. I com que el nas a fora el tenen més tret els consellers i el president que hi són, i l'Anna Gabriel, per exemple, que és una altra persona que és a fora i que també té la seva veu. És a dir, la combinació de dins i fora, que no és fàcil, pot ser decisiva. Però serà efectiva realment? Perquè vostè ho deia, el mes d'octubre va tenir un desengany amb la resposta de la Unió Europea. Amb aquest Consell per la República es pot girar aquesta truita? No només això. Jo hi ha un factor que valoro moltíssim, que és el factor jurídic i judicial. No hi ha ni un sol jutge a tota Europa que accepti les raons del jutge del Tribunal Suprem. Perquè un jutge que diu, vostè, Oriol Junqueras, per exemple, oi? Vostè està demostrat que no ha comès violència, està demostrat que no l'ha provocat, però, com que havia de preveure la violència que cometria l'Estat, l'engarjolo. Home, això és que un alumne de primer de dret s'escandalitza i diu, però què és això? Així es pot arribar al Tribunal Suprem? Es veu que sí, a Espanya pot passar això. No pot passar enlloc més. Per tant, per aquesta via, el problema és si aquesta via és lenta. Això sí que és terrible, perquè els pobres que estan empresonats, oi? Aquesta via... Ha dit fa uns instants que cal fer govern ràpidament. Si avui el Tribunal Suprem, com s'apunta, no concedeix la llibertat a Jordi Sánchez, s'ha de proposar un candidat, tercer candidat immediatament? Això, jo amb franquesa, com que no sóc negociador, no m'atrevia. No, li pregunto per la seva postura, només. Però en la meva posició s'ha de buscar la manera de fer govern. També podria ser que es votés, que el Parlament decidís de votar a distància a Jordi Sánchez, tal com hauria pogut decidir... La reforma de la llei de presidència. També es podria fer, però em sembla que segurament serà més eficaç, que hi pugui haver algú que... Tot i que molts dels que poden triar ja estan amenaçats pel Suprem, perquè el Suprem amenaça a tothom. Amb això és realment suprem. Ara parlava precisament del Tribunal Suprem i de com des de diversos països europeus s'interpreta diferent els fets que van passar a Catalunya, sobretot pel que fa a la violència, que és l'element central de les acusacions per rebel·lió i sedició. Vostè en parla de la veritat en el seu llibre. Sí. De com la veritat i la postveritat, avui en dia, han generat una pèrdua de confiança múltiple. Sí, enorme. Sí. A part que el concepte de veritat, jo en el llibre i en la meva manera de ser, aquest llibre recull una mica la part de la meva vida intel·lectual, oi? Considero que és... És a dir, què és això de la veritat? Hi ha veritats que són fàcils d'establir. I no sé si poso l'exemple, però vaja, el puc posar, de per quan s'ha guanyat el Barça. O el Girona, que guanyes el Girona, oi? Molt bé, per quan s'ha guanyat. Sobre això no hi ha discussió, no hi ha debat. 2 i 2 són 4. I en ciències sovint s'arriba a aquests acords. Però la veritat és sempre un acord. És sempre un acord. I a vegades no hi ha acord. Jo què sé ara. És veritat o és mentida que existeix Déu? Escolti, uns diuen que sí, uns altres diuen que no i uns altres diuen que no ho saben. Bé, doncs, els debats més interessants no són aquells en què tothom està d'acord. No hi ha debat sobre el resultat del Girona. Escolti, et pot agradar o desagradar, però sobre el resultat no hi ha debat. En canvi, debat sobre qüestions de... Són importants els drets humans? Ha de passar la seguretat per sobre de la llibertat? Home, això són temes d'una importància extraordinària. I, per tant, el que ens hem d'esforçar els humans és arribar a diàleg, reflexió, per veure quines veritats estipulem i acceptem. Això és molt important. Què està fallant? Perquè avui en dia, més que de veritat, parlem de postveritat. Sí, perquè... Que fins i tot ha estat una de les claus de l'arribada al poder de Trump o d'un element que vostè està vivint intensament, com és el Brexit. Sí, i tant, i tant, i tant. No, esclar, és que en el cas del Brexit, els meus col·legues britànics em deien the discussion is very emotional. Durant la campanya? Durant la campanya. La discussió és emocional. No és gaire racional, és emocional. Esclar, ho deien els que es volien quedar, també, diguem-ho tot. Però el sol fet que una persona com Trump hagi arribat a president dels Estats Units ja indica de què va tot plegat. És a dir, la poca confiança
en la capacitat dels humans per arribar a veritats. Les veritats no et cauen del cel o no estan en una figuera. Les veritats les construïm i, per tant, històricament les canviem. Quin problema hi tenim amb això? Veritats mèdiques, com han canviat, i han canviat per bé, a més, en general. Per tant, construïm veritat a través de diàleg, a través d'acord, a través de consens, construïm-lo. Vostè fa un elogi de Sòcrates, que deia només sé que no sé res. Això no lliga gens amb els temps actuals, polítics sobretot, en què davant d'aquest accés d'informació, sobretot la gent demana certeses. Sí. No, a mi el que m'agrada molt la reflexió sobre Sòcrates és que ell no diu no sé res. Només sé. Sé que no sé res. I, per tant, és per dir-ho així, un acte d'humilitat, de dir, calla, el que sabem té gaire importància, en té poca. Sabem més res de res, jo d'això cada dia n'estic més convençut, que, diu, escolti, hem arribat a algunes cosetes de les quals estem contents, però podem arribar a tantes d'altres. Si ho féssim junts, si la gent tingués aquest esperit dialogant, inquisitiu, crític, el nostre món podria ser un món esplèndid, però hi ha molt eslògan, molt de dogma, i això ho esguerra tot. D'això també n'hi ha hagut molt a Catalunya? Molt, sí, molt. I n'hi ha. Eslògan i dogma per les dues bandes, del debat, però els que perquè jo estic en una banda i no l'altra, els que hem estat més disposats a dialogar hem sigut uns i els altres no. Jo sento els eslògans que es van repetint, dient coses absolutament terrorífiques que no tenen ni cap ni peus. Surten moltes informacions. Avui mateix el periòdico publica una carta de Meritxell Serret, a qui entrevistarem d'aquí uns minuts, en què... Molt bé, records, el Meritxell. Li donarem una carta dirigida al comissari europeu d'Agricultura, en què anunciava la Constitució de la República Catalana. Arran d'això, hi ha hagut gent que ha dit que s'ha sentit enganyada. No, és que això és una de les coses terribles. Diu, és que ens han enganyat. No, perdoni, a veure. Quan diem que enganyem és perquè sabem que hi ha una veritat i nosaltres en donem una altra. Això és enganyar. Però intentar arribar a un lloc i no poder-hi arribar, això no és enganyar, Això és una altra cosa. No sé què. És incapacitat, és falta de poder, però clar, aquestes coses es van repetint, Es van repetint, com l'altra tonteria de dir és que no... I a més ens les creiem, No som majoria. Miri, de moment sí, parlamentàriament sí. Ho hem demostrat diverses vegades. A veure, calma. Per saber si som majoria o no, fem un referèndum, parlem-ne a les urnes, però no digui que no som majoria. A mi m'ho ha de dir la BBC. Divertidíssim. La BBC m'han trobat moltes vegades. I un dia, un senyor que la veritat és que semblava el senyor Rajoy, que m'entrevistava i no la BBC, oi? I al final de l'entrevista diu, i com s'atreveixen vostès a fer la independència si no tenen majoria? Dic, què diu ara? No tenim majoria. Fins ara hem demostrat que sí. Dic que té una altra font d'informació, vostè, que sap que no en tenim. I em va dir, gràcies, senyor Terricabras, fins un altre dia. És a dir, a veure, no diguem... Mirem de pensar i fixar-se en el que es diu. Mirem a veure què diem. I no diguem coses simplement per agradar-nos o per combatre l'adversari, encara que sigui mentida el que estem dient. Senyor Terricabras, l'any que ve hi ha eleccions al Parlament Europeu. Efectivament. Han passat, o passaran ja 5 anys. Té ganes de 5 anys més? Tinc ganes de parlar-ne amb els que em van fer confiança. Sobretot em voldria parlar amb l'Oriol Junqueras, pobre, amb qui només puc parlar per carta, oi? I amb la Marta Rovira. Va ser tot Esquerra que em va fer confiança, però amb ells dos, i per tant no ho he, amb franquesa, no ho he decidit ni reflexionat. Jo trobo que un any és molt, encara que sembli mentida per la meva edat, però un any és molt. Però em poden passar tantes coses en un any que canvien les circumstàncies, que convingui més una cosa que una altra, etc. Ara, també és cert que a mi m'agradarà algun dia rellegir la Divina Comèdia tranquil·lament a casa meva, i això també m'agradarà. Tornar a la universitat? A la universitat ja, sí, com a emèrit. Com a emèrit, i per tant, fer-hi alguna coseta. Ara encara hi tinc contacte, i sobretot amb la càtedra Ferrer Mora hi tinc encara contacte, però no amb l'activitat de quan era fix. Que sens dubte no era tanta com la que deu tenir ara com a europarlamentari. No, jo sempre m'havia pensat que treballava molt, mentida. He descobert que treballo molt més ara. Josep Maria Terricabras, catedràtic emèrit de Filosofia de la Universitat de Girona, europarlamentari d'Esquerra Republicana. Gràcies per ser avui als matins de TV3. Gràcies per convidar-me. Que tingui molt bon dia. Anem ara cap a